Conèixer els productes típics d'Olot. Aquesta és la finalitat que es va perseguir durant la ruta guiada pel centre de la ciutat per descobrir el seu patrimoni artístic i també els seus productes alimentaris. Sota un sol de justícia, els visitants van recórrer espais emblemàtics com la plaça Mercat, on van poder parlar amb els productors. Per tant, són un continu de visites que cada dissabte sortim. L'únic que canvia és el tema. Avui fem la Déu Lutina, que ens anem a veure al mercat, també anem al Montsacopa, fem una altra que és el modernisme i fem dues visites en format visita i ioga, una al Montsacopa i l'altra al Parc Nou. El recorregut va prosseguir pels carrers del barri vell, visitant la xocolateria d'en Jordi Ferrer, Ferrer Xocolata, Can Valdiret, una espardenyeria centenària, i Can Morera, un comerç de productes gastronòmics locals. La resposta és molt positiva, tant ens ve, clar, el públic bàsicament és de proximitat, també pot ser gent d'Olot, que no coneix el patrimoni que té i que vol que un guia li expliqui, com gent doncs, de la província de Barcelona, que agraeix doncs, el fet de, o de la província de Girona, que agraeix el fet de que sigui una visita guiada. En Francesc i la Cristina van venir de Vilanova i la Geltrú, i aquestes són les raons per què van decidir apuntar-se a la visita. Ens va semblar interessant i així és més, en sabem més que anar pel nostre compte. A nosaltres això de la dominació d'origen és una cosa que ens interessa i penso que pot ser curiós i atractiu perquè estem vivint lluny d'aquí i ens pot semblar molt interessant. D'aquesta manera vam poder conèixer la història d'Olot i el vincle que té la ciutat amb el bon menjar.